Aquest pròxim dissabte, el poblat teleòtic de Sillot acollirà un espectacle sense precedents, Illòtic, Resonàncies teleòtiques, a càrrec d'Iguana Teatre. És un projecte ambiciós des del punt de vista que intenta acostar-se en aquesta cultura teleòtica de la qual coneixem tan poques coses a partir d'enfocaments diversos. Hem posat en un punt, en primer pla, la part sonora. Illòtic és una especulació raonada de com eren els sons musicals dels nostres avantpassats. El musicòleg Xavier Carbonell ha composat les 4 peces que formen l'espectacle: el ritual, la lluita, el dol i la guerra. A partir d'una sèrie de dades que sí que hi existien, com certes proves arqueològiques, un podia imaginar no la música tanmateix està morta i enterrada i no queda cap rastre, però sí que un podia imaginar unes sonoritats. Aquest projecte forma part de la difusió que posa en marxa l'Ajuntament de Sant Llorenç per donar a conèixer la rehabilitació que es feu al poblat teleòtic de Sillot. Una altra línia d'activitats que havien de fer, o d'accions que havien de fer, era fer activitats dins el mateix conjunt del poblat teleòtic per tal de donar-lo a conèixer i, sobretot, que això fos fruit d'una investigació científica, evidentment, i que ens pogués donar lloc a donar-li aquest valor que nosaltres cerquem per aquest nucli, que encara que sigui costaner, també té una incidència a nivell de tota la població de Mallorca. Ja ho sabeu, teleòtics, teniu una cita aquest dissabte a partir de les 10 de la nit al poblat de Sillot.